I això és el que faig. Aquell dia vaig descobrir que tenia un poder, que podia ajudar la gent a ser més feliç, i vaig tenir clar que aquest era el sentit de la meva vida. Vaig decidir que cap de les persones que estimo es tornaria a quedar sense gaudir de les coses bones. Em vaig adonar que celebrar només un cop l'any no té sentit. Estem envoltats de coses bones, però per alguna raó no les celebrem. Les coses bones passen. I és curiós, quan algú troba una ampolla d'Anna de Colorniu, pensa que alguna cosa meravellosa passarà. Que hem venut la primera samarreta? Que potser està embarassada la meva noia. Em demanarà que m'hi casi? Això és que reobrim el restaurant. En realitat no es tracta de raons, sinó de ganes de celebrar. No et crec. Bé, es tracta d'això, no? Que per celebrar, primer has de creure que les coses passaran.